Bona nit. Anem per començar el ple ordinari d'avui dimarts, dia 8 de maig de 2018. Abans de començar la sessió, farem un petit homenatge a la persona del senyor Manuel Olivencia Peña, que ens va deixar el passat divendres. Manuel Olivencia Peña era un treballador de l'Ajuntament, feia 8 mesos que s'havia incorporat a la brigada i era un molt bon treballador. Estava ben considerat tant pels seus companys directes com per tot el personal i pels regidors. Va ser un treballador responsable amb la seva feina, seriós i sempre de tracte molt correcte. A nivell personal era un home conegut per la seva afició al futbol i també a altres esdeveniments esportius i socials del poble, però sobretot també se'l coneixia per caminar. Era un aficionat a fer grans passejades. Segur que tots havíem coincidit amb ell en alguna de les seves passejades pel poble o per la vora del riu. Ell era el que sempre saludava. Divendres va acabar el seu camí per aquest món i des d'aquí ens volem afegir el dolor de la seva família i amics. Us demano que ens posem drets i fem un minut de silenci en memòria de Manuel Olivencia Peña, que en pau descansi. Perdó, abans de fer el minut, sí? Em permets? Sí, tant. Jo agraeixo aquestes paraules emotives que s'ha fet des del propi Ajuntament i a més les compartim, i no només les compartim sinó que a més ens les fem nostres. Ara bé, quan es tracta d'un acte com aquest tan important com és la pèrdua d'un treballador, crec que hagués estat molt bé que el nostre grup municipal hagués estat informat prèviament. Crec que és un tema de galanteria, d'educació i sincerament ens sobta que això es produeixi en aquest Ajuntament, que no se'ns comuniqui absolutament res. Senzillament només vull expressar aquesta queixa perquè crec que és normal i aquí ho deixem, però insisteixo que hi estem totalment i plenament d'acord amb moltes de les paraules que s'han dit. Donem inici, doncs, amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Vots a favor? Bé, podem fer alguna esmena? Sí. Suposo que s'ha rectificat, però la data de la preacta aquesta posava 6 de març, suposo que s'ha modificat. Es va tornar a enviar, no? Es va tornar a enviar, no? Bueno, hi va haver en la convocatòria, en alguna convocatòria, en l'acte, em sembla que l'acte estava modificat, doncs ja està. L'acte estava correcte i en alguna de les convocatòries estava, hi havia, i es va modificar, es va tornar a portar. La que tenia jo. Sí. Si està modificat, ja està. Anem a la votació, doncs vots a favor? Per unanimitat. Aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal número 8, reguladora de la taxa per l'utilització de serveis esportius, educatius i culturals.
Es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal número 8, reguladora de la taxa per la utilització de serveis esportius, educatius i culturals amb les tarifes que consten a l'expedient. I segon, exposar al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complet de les ordenances fiscals modificades durant el termini de 30 dies hàbils, comptats des del dia següent al de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de la província. Durant el període d'exposició pública de les ordenances, els que tinguin un interès directe o resultin afectats en els termes previstos a l'article 18 del text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals aprovat per Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, podran examinar l'expedient i presentar-hi les reclamacions que estimin oportunes. Transcorregut el període d'exposició pública sense haver-se presentat reclamacions, els acords adoptats restaran definitivament aprovats. Hi ha alguna observació, alguna intervenció? Sí, i votarem en contra perquè no estem gens d'acord amb l'augment que es fa amb les tarifes. Durant anys els casals d'estiu havien mantingut unes tarifes que permetien a moltes de les famílies poder accedir, i creiem que aquestes tarifes que s'apliquen aquest any són més d'una entitat privada que no pas d'un organisme públic com és un ajuntament. Per això hi votarem en contra. L'increment al qual estem parlant és de 5 euros a la setmana. S'ha fet aquest increment perquè les tarifes anaven sent molt justes, i l'any passat sabeu que vam estar parlant de si es feien petites variacions. En aquest cas, aquest any hem fet una proposta, ja que l'Ajuntament de Masies no ha volgut treballar amb nosaltres com havia estat fent cada any amb els casals, una proposta diferent, que sumés, que complementés a les que havíem estat fent, i en aquest cas són uns casals d'estiu en anglès. Llavors, el personal que hi treballarà, a part de ser monitor, té el plus que algun d'ells és nadiu, i si no va xerrada i no han canviat les decisions, l'altre és una persona que, a part de ser monitor, és mestre. Per tant, també hem tingut en compte una mica això. Hi ha altres casals que també es proposen des del Voltreganès, que estan amb quotes semblants o més altes a menys hores. Bé, respecte que l'Ajuntament de les Masies no ha volgut treballar amb l'Ajuntament de Sant Hipòlit, crec que és normal. Precisament era el grup del PSC qui provocava que els dos ajuntaments es poguessin entendre, perquè el que no es pot pretendre mai és que un ajuntament imposin als altres, i crec que les regidores de les Masies de Joventut i d'Educació havien expressat sobradament les seves queixes sobre l'actuació de la regidoria d'Educació de Sant Hipòlit, i gràcies a la nostra intervenció es havien pogut mantenir els casals. I respecte a que no es van apujar els altres, evidentment, perquè el nostre grup no ho va permetre. A veure, sabeu plenament més que jo que quan hi ha algun problema, i el problema real és econòmic i necessari, s'ajuda des de l'Ajuntament. Per tant, són ganes de donar-hi voltes, i el que estàs dient tu saps perfectament que no és cert, perquè no hem tingut mai cap tipus de problema en cap tècnica de l'Ajuntament. No he parlat de tècnics, he parlat de regidories, de regidors. Alguna intervenció més? No? Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? 7 vots a favor i 4 en contra. Aprovació de l'expedient 5/2018 de crèdits extraordinaris. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 5/2018 del pressupost en vigor en la modalitat de crèdits extraordinaris finançats amb nous ingressos d'acord amb el detall que consta en l'acord. I segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci inserit en el butlletí oficial de la província de Barcelona pel termini de 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el citat termini no s'haguessin presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. Alguna intervenció? Vots a favor? Per unanimitat.
Ratificació de l'acord de la Junta de Govern Local d'aprovació de les festes locals de l'exercici 2019. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords, que és únic: ratificar l'acord de la Junta de Govern Local present sessió celebrada el 3 d'abril de 2018 d'aprovació de la proposta de festes locals per l'exercici 2019. Alguna observació? Vots a favor? Per unanimitat. Es dona compte al ple del decret d'alcaldia relatiu a la modificació de crèdits 4/2018. I mocions. Moció del grup municipal del PSC, Coalició de Progrés, de suport a la implementació de la renda garantida de ciutadania. Des del grup municipal socialista demana al ple de l'Ajuntament que prengui els següents acords. Primer, el ple d'aquest Ajuntament vol expressar el seu recolzament a la llei 14/2017 de 20 de juliol de la renda garantida de ciutadania i exigeix a la Generalitat de Catalunya el seu correcte desplegament. Segon, instar el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya a accelerar el procés d'adjudicació de cites prèvies de la renda garantida de ciutadania, informant l'interessat o interessada d'aquelles oficines amb la llista d'espera més curta. Resoldre els expedients oberts incrementant notablement el personal de la Direcció General d'Economia Social, el tercer sector, les cooperatives i l'autoempresa per a aquesta finalitat. Informar les persones sol·licitants sobre la situació del seu expedient dins els terminis que marca la llei, així com obrir vies de revisió per a aquells expedients que finalment quedin rebutjats, especialment en casos de menors, persones amb dependència i dones víctimes de violència masclista. Prioritzar la resolució dels expedients que superin els 5 mesos d'espera. Facilitar a través de la web de la Generalitat de Catalunya el formulari de reclamacions i d'interposició d'un recurs d'alçada per a aquells beneficiàries que hagin vist vulnerats els seus drets en relació a la llei. Destinar recursos tècnics i de personal necessaris per a una atenció de qualitat a les oficines del Servei d'Ocupació de Catalunya i els serveis socials bàsics. Constituir de forma immediata les taules territorials de coordinació on hi siguin presents representants de la Direcció General d'Economia Social, el tercer sector, les cooperatives i l'autoempresa, el Servei d'Ocupació de Catalunya, els serveis socials dels ajuntaments o consells comarcals. Iniciar el desplegament del decret regulador del reglament que desenvolupa la renda garantida de ciutadania. Iniciar la tramitació dels ajuts a empreses per la contractació de persones beneficiàries de la renda garantida. I tercer, traslladar aquest acord al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i a la Comissió Promotora de la Renda Garantida de Ciutadania. Alguna intervenció? Sí. Bé, aquesta és una llei doncs, que va arribar tard i malament, que es va aprovar amb retard i que ara a més doncs, es paga amb molta demora. I doncs això crea en determinades famílies, inclús famílies del nostre municipi, doncs, situacions desesperades i que ha provocat doncs, centenars, per no dir milers de queixes perquè aquesta llei doncs, no està funcionant. I el motiu doncs, del presentar aquesta moció és precisament perquè els ajuntaments fem la pressió corresponent a l'administració, en aquest cas a la Conselleria de Treball sobretot, perquè casualment l'endemà de presentar nosaltres aquesta moció va aparèixer una notícia als diaris en el qual es parlava doncs, de la manca d'informació i que en concret de la Conselleria de Treball, que qui depenia aquesta prestació doncs, es negava a donar les dades corresponents, el qual ens sembla doncs, una situació molt greu. Hem vist i hem escoltat gent doncs, amb arguments molt diversos i que sempre se'ls argumenta doncs, que aquesta llei no es pot aplicar perquè des de l'aplicació de les famoses retallades doncs, no hi ha ingressos suficients com per poder atendre-les. I creiem o pensem, i molta de la gent doncs, que són prestadores d'aquestes prestacions doncs, que són raons del tot injustificables i que a més s'utilitzen arguments diversos doncs, per realment no fer la feina que toca a l'administració, és d'ajudar a les famílies realment necessitades, que en concret, i si els números van a la mateixa mesura, doncs podran ser al voltant a l'any 2020 de 68.000 famílies. Per tant, demanem doncs, que aquest ple municipal recolzi aquesta iniciativa i que entre tots doncs, puguem forçar doncs, que realment la renda mínima garantida doncs, sigui una llei eficaç i que moltes famílies doncs, en puguin tenir un benefici.
Bé, com bé dieu amb l'exposició de la moció, l'aprovació d'aquesta llei respon al desenvolupament de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i a una ILP, una iniciativa legislativa popular. I ha de ser una eina per la lluita contra la cronificació de la pobresa i que obri un camí d'apoderament cap a l'autonomia i cap a una vida digna per a les persones i les famílies que ho necessitin, i així caminar cap a un model de societat més justa, amb menys desigualtats i més integradora. Aquesta llei va tenir el seu recorregut parlamentari, però cal recordar que només amb la implicació del Govern de Catalunya i en la figura de la consellera del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, la Dolors Bassa, cessada pel 155 i actualment tancada de nou a la presó d'Alcalá Meco, es va assolir l'aprovació de la llei de la renda garantida de ciutadania per unanimitat al Parlament de Catalunya amb el màxim consens de la societat catalana i dels diferents partits polítics. A més, cal tenir present que la renda garantida de ciutadania és un nou dret social que va iniciar la seva implementació el dia 15 de setembre de 2017 i que la finalitzarà l'any 2020. El passat 15 de febrer va finalitzar el termini per resoldre les primeres sol·licituds. Com ja sabeu, des del PSC hi ha hagut un efecte crida i la lògica diu que fins que no s'estabilitzi l'entrada de sol·licituds no és possible tenir dades fiables de la repercussió real d'aquesta llei. Si el PSC no estigués jugant políticament, fent demagògia amb un instrument tan important de país, ho hauríeu d'entendre. Ara bé, tal com s'explica al document que el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies va entregar a les entitats que han de formar part de la Comissió de Seguiment de la Renda Garantida i que és des d'on el PSC ha tret la informació que detalleu en aquesta moció, els reptes inicials que es va plantejar al Departament van ser 3. Donar a conèixer la renda garantida de ciutadania i el complement. Evitar cues i oferir una bona atenció als usuaris, preveure que en cas d'un volum molt alt de sol·licituds les oficines d'atenció puguin gestionar la demanda i es puguin donar un servei personalitzat als usuaris i assegurar una resolució dins dels terminis legals, disposar dels recursos humans i tecnològics necessaris per tal de poder resoldre les sol·licituds dins de termini i màxima claredat respecte als criteris de resolució per tal que el ciutadà mai es pugui veure perjudicat. Segons informacions del mateix departament, en el document abans esmentat, que dona dades del mes de gener, s'havien rebut un volum molt alt de cites, de les quals se n'havien completat el 73%, és a dir, 55.038, i en quedaven dependents les 20.334 que són de les que parleu i que, òbviament, són les que han entrat últimes i, per tant, estan dins del termini establert. Pel que fa als expedients, la informació que doneu és correcta. S'han obert 36.000 expedients, però se us oblida explicar que aquests són l'acumulat fins al mes de gener. Com deveu saber, però no dieu, els terminis de resolució que dona la llei que també va votar el PSC és de 4 mesos en general i de 5 mesos pels expedients entrats fins al 15 de novembre. Són terminis alts, però són els que es varen pactar i aprovar, i en tot cas potser caldrà que es revisin. Per tant, els 4.000 expedients dels que parleu deuen ser els que tocava resoldre. Acumular dades per donar la sensació de caos només deu voler tenir la intenció de perjudicar a qui està fent bé la seva feina. Respecte a la tramitació de l'accés a aquest nou dret subjectiu per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, esteu fent un judici de valor amb dades falses o com a mínim interessades. No hi ha sol·licitants sense cita prèvia. No hi ha hagut cap vulneració dels drets de cap persona i s'està complint la llei en allò relatiu a la tramitació de sol·licituds que es fa en els terminis establerts per la llei. 5 mesos entre el 15 de setembre i el 15 de novembre i 4 mesos a partir del 16 de novembre. Pel que fa a l'aprovació del reglament de la llei, així com la creació de la Comissió de Seguiment de la Renda Garantida, cal recordar que actualment la Generalitat de Catalunya està en funcions, degut al 155, al que el vostre partit hi ha donat suport. Aquesta situació no permet que es puguin tramitar normes reglamentàries ni constituir òrgans que surtin de l'activitat ordinària del govern. Tot i la manca de desplegament reglamentari, el Departament de Treball ha seguit planificant i executant les accions previstes. Tal com s'explica en el document del Departament de Treball, aquest té previst, en el moment que es conformi el govern, entre altres accions, constituir la Comissió de Govern de la Renda Garantida de Ciutadania, constituir les taules territorials de coordinació i acabar el desplegament reglamentari. A més, val a dir que la Direcció General d'Economia Social, tant el director com els responsables tècnics, han participat en les diferents taules per tal d'aclarir elements importants de la renda garantida de ciutadania. Per exemple, el dia 15 de març, el Consell de Serveis Socials de l'Hospitalet de Llobregat, com segurament ja deveu saber.
Així doncs, referent als acords que proposeu en aquesta moció, hi votarem en contra, perquè globalment es basen en falsedats i en afirmacions esbiaixades. Concretament, pel que fa a l'acord segon, respondrem punt per punt. Punt A. Accelerar el procés d'adjudicació de cites prèvies de la renda garantida de ciutadania informant a l'interessat o interessada d'aquelles oficines amb la llista d'espera més curta. Resposta. Ja s'està fent i s'agenden les visites abans de 4 setmanes en el 75% de les oficines del SOC. Punt B. Resoldre els expedients oberts incrementant notablement el personal de la Direcció General d'Economia Social, el tercer sector, les cooperatives i l'autoempresa per a aquesta finalitat. Resposta. El Departament ha incrementat el personal en gairebé 400 persones, suficients per atendre la demanda que hi ha actualment. Punt C. Informar les persones sol·licitants sobre la situació del seu expedient dins els terminis que marca la llei, així com obrir vies de revisió per a aquells expedients que finalment quedin rebutjats, especialment en casos de menors, persones amb dependència i dones víctimes de violència masclista. Resposta. Es compleixen els terminis que marca la llei i no es poden obrir vies que no estiguin marcades a la llei. Seria prevaricació. En tot cas, els col·lectius que esmenteu ja formen part de la llei. Ho hauríeu de saber, ja que també la vareu aprovar. Punt D. Prioritzar la resolució dels expedients que superin els 5 mesos d'espera. No hi ha resposta, no hi ha expedients que superin els 5 mesos i és obvi que sempre es prioritzen els expedients més antics. Punt E. Facilitar a través de la web de la Generalitat de Catalunya el formulari de reclamacions i interposició d'un recurs d'alçada per a aquells beneficiaris, beneficiàries que hagin vist vulnerats els seus drets en relació a la llei. Resposta. No hi ha vulneració de drets. Punt F. Destinar els recursos tècnics i de personal necessaris per a una atenció de qualitat a les oficines del Servei d'Ocupació de Catalunya i als serveis socials bàsics. Resposta. En això hi estem d'acord, però el Departament ja ho ha fet. S'ha augmentat el personal al SOC i s'ha augmentat el personal als serveis socials. Punt G. Constituir de forma immediata les taules territorials de coordinació on hi hagin presents representants de la Direcció General d'Economia Social, el tercer sector, les cooperatives i l'autoempresa del Servei d'Ocupació de Catalunya, dels serveis socials i dels ajuntaments o consells comarcals. Resposta. Les taules territorials estan previstes de ser constituïdes en el moment en què hi hagi govern. Punt H. Iniciar el desplegament del decret regulador del reglament que desenvolupa la renda garantida de ciutadania. Resposta. Aquest tràmit es podria iniciar quan estigui constituït el nou govern. Punt I. Iniciar la tramitació dels ajuts a empreses per la contractació de persones beneficiàries de la renda garantida. Resposta. És un programa que ja està previst. Per tant, un cop exposar l'argumentació punt per punt, els acords proposats, reiterem el nostre vot en contra d'aquesta moció. Alguna observació? Sí, solament que no és una moció d'un grup polític, sinó que és de la Comissió de la Renda, que està formada per 50 entitats. Per tant, no entraré en la discussió perquè evidentment puc entendre d'on s'han obtret les dades per la resposta. Senzillament dir que el que estem defensant nosaltres és a 50 entitats que formen la Comissió de la Renda. Aquestes 50 entitats es constituiran quan hi hagi govern, és el que hi ha, ara no es pot fer. Alguna observació més? No? Vots a favor? No. Quants? A veure. Vots a favor? Si seguíssim, no ho seguirem, i a més a més, però si seguíssim les actuacions del grup del PDeCAT amb anteriors plens, avui en dia hi haurien 6 vots a favor, però no seguirem perquè entenem que hi ha hagut un error, però si ens retrocedim podríem buscar un ple que havia ja ho pots deixar. Vots a favor? Bueno, a veure. Vots a favor. 4. Vots en contra? Doncs 4 vots a favor i 7 en contra. Molt bé. Moció del grup municipal PSC Coalició de Progrés sobre canvis en les zones d'aparcament al carrer del Puig. Sol·licitem al ple de l'Ajuntament que tingui en consideració i prengui els següents acords. Primer, que deixi sense efecte el comunicat i avisos enviats als veïns i domicilis del carrer del Puig. Segon,
que retorni la situació mantinguda en el decurs de la nostra història i des de l'establiment dels ajuntaments democràtics. Tercer, que es mantingui una reunió amb els veïns veïnes que exposin els seus arguments i s'arribi a un consens com existia fins al moment perquè convisquin vianants i vehicles i sigui acceptat pels veïns veïnes. Demanem, per tant, que s'estableixi un diàleg i a la que siguin convidades les diferents forces polítiques que conformen aquest Ajuntament. Quart, que es tingui en consideració l'opinió dels regidors del grup municipal socialista i cinquè, traslladar aquest acord als veïns veïnes afectats. Observacions? Bé, aquesta és una moció perquè la carta o la nota enviada als veïns no sol no resol el problema, sinó que n'ha creat de nous. Amb el carrer del Puig, com molts carrers del municipi i de l'entramat del nucli antic, és evident que no està ni preparat ni estava pensat pels vehicles, vull dir, estava pensat per altre tipus de mobilitat, però amb els anys ens hem trobat que els vehicles és pràcticament part de la nostra vida. És cert que durant uns anys, i els anys de la bonança econòmica abans del 2007, també es van produir en aquest carrer, com altres carrers del municipi, determinades concessions que van fer que vivendes familiars o unifamiliars o vivendes en les quals hi havia una sola vivenda acabessin sent pisos i per tant generant molta més problemàtica, perquè allà on hi havia una família al final n'acaben a 24 amb diferents pisos i sense haver resolt en aquell moment o quan es donava un permís d'obra haver exigit que hi haguessin els aparcaments pertinents, de manera que s'ha anat generant un problema que és difícil de resoldre, això ja ho tenim clar, però la manera que s'ha executat sense cap tipus de participació ni comunicació amb els veïns, explicant els acords que hi havia en el passat, que no sé si els coneixeu o no els coneixeu, espero que sí, s'han trencat i sense cap tipus de consens i sense cap participació prèvia per part dels veïns, i ara genera unes determinades problemàtiques perquè els veïns intenten dintre de tot la seva bona voluntat complir allò que els ha demanat l'Ajuntament, però quan venen veïns que desconeixen exactament com es pot i com no es pot aparcar en aquell carrer, aparquen com volen, amb la qual cosa tampoc es resol el problema. I ja no dic que els cotxes ja tenen dificultats per passar, ja no us explico, que suposo que haureu vist quan intenta passar alguna furgoneta o algun camió. Per tant, s'està creant un problema i ens agradaria que això fos una cosa que es pogués debatre, que es pogués buscar una solució i buscar una solució que fos el consens de vianants, de vehicles i sobretot de veïns. Creiem que el més important és la participació i crec que en aquest cas no s'ha fet o no s'ha executat com creiem que s'hauria d'haver fet, i escoltar l'experiència dels propis veïns per arribar a una solució que seria la més correcta possible. I aquesta és una miqueta la funció d'aquesta moció, és de reivindicar que es busquin alternatives i que probablement es retorni a la situació inicial, perquè fins al moment no havia generat una polèmica, o almenys no ens consta una polèmica com la que actualment i els problemes que estan tenint actualment els veïns en aquest carrer. Alguna intervenció més? Aviam, a mi el que m'agradaria és el fet que un aclariment, en el sentit que en el primer acord es parla d'un comunicat o d'uns avisos enviats als veïns i als domicilis. Suposo que el deveu haver vist, el deveu haver pogut analitzar el seu contingut, i m'agradaria en quina part d'aquest comunicat o d'aquest avís no hi esteu d'acord, del que deia aquest avís. Es deia que els veïns no podien aparcar sobre la acera i que per tant havien d'aparcar fora de l'acera. L'heu vist, aquest comunicat? Sí. No es va passar un comunicat? No. No es va passar un comunicat? L'Ajuntament no ha passat cap comunicat. Doncs llavors el que van rebre els veïns? No ho sé. Llavors com és que els veïns ara estan aparcant? L'únic que es va fer va ser 3 tardes posar paperetes al vidre dels cotxes, però no el que dieu aquí, avisos enviats als veïns i a domicilis. No és el mateix. O sigui, es va posar una butlleta al parabrises del cotxe durant 3 tardes.
perquè va coincidir que havien fet unes obres a la cera del carrer Lluís Companys i no es va permetre aparcar a sobre aquella cera, perquè es podia aparcar a l'altra banda i es va prohibir. Després, per un error, això es va transcendir al carrer del Puig i es va fer el mateix que al carrer Lluís Companys, però va ser un error de 3 dies. Altra cosa és que després algun dia haguem de parlar de si es pot aparcar o no es pot aparcar sobre la cera, però des de l'Ajuntament no hi ha hagut en cap moment cap intenció de canviar res, que potser és un tema que l'hem d'abordar i quan l'abordem doncs evidentment demanarem la participació dels veïns i del partit de l'oposició i de qui calgui, però des de l'Ajuntament no s'ha enviat ni cap avís ni cap comunicat als domicilis ni als veïns. L'únic que es va fer va això, va ser 3 tardes posar butlletes als parabrisas dels cotxes. Per tant, s'ha informat als veïns que no es pot aparcar. No. Els cotxes afectats. Els cotxes que aparcaven sobre la cera se'ls va posar una butlleta. Poden aparcar sobre la cera? De moment poden continuar fent el que feien. De moment poden continuar fent el que feien. En tot cas ja parlarem al seu dia de si això ho canviem o no ho canviem. O sigui, no hem canviat res. Llavors... No hem canviat res des de l'Ajuntament. En tot cas, ja decidirem si ho canviem o no ho canviem. Però de moment ningú ha canviat res. O sigui, que aparcar sobre la cera, evidentment, a nosaltres, a l'equip de govern actual, no ens sembla bé. Però, evidentment, no hem donat cap instrucció de que això es penalitzi. Això és així. I el que sí que us haig de dir és que a mi m'ha arribat personalment una felicitació pel fet que no parquin els cotxes sobre la cera. Sense saber, i em vaig entrar per això, sense saber per què. I em vaig entrar pel sentit d'aquest de que la persona aquesta estava agraïda perquè podia anar a comprar amb el carro per sobre la cera i no havia de baixar al carrer. És això. Silenci, sisplau. Bé, jo personalment ho dic així de clar. Jo tenia una butlleta en el cotxe i allà deia clarament que no es podia aparcar sobre la cera. Per tant, en el moment que reps una comunicació no és... Ja t'he explicat el motiu. Bueno, però ningú ha rebut una comunicació de que allò havia sigut un error. Per tant, aquest error... Puc intervenir un segon? No, ja ho entenc, vull dir, si ho he entès, Fa falta dir als veïns que no es pot aparcar sobre la cera? Sí, li fa falta, home, coneixes el carrer del Puig? Xevi, sí, el conec perfectament i de fet he anat a la peluqueria molts anys en aquell carrer i mai he aparcat a sobre de la cera. Mai he aparcat a sobre de la cera, no ho he necessitat. En tot cas, he aparcat més amunt, he aparcat més avall o l'he deixat a casa i m'havia anat a peu. No sóc pas exemple 100% de... Em pots explicar quin acord hi havia de l'Ajuntament amb els veïns? Me'l pots explicar? No, però no em fa falta. A veure, Xevi, amb tots els respectes, no puc conèixer tots els acords de l'Ajuntament perquè seria complicat, però... Que estàs parlant d'una cosa que desconeixes, jo l'únic que demano... M'agafo, si em deixes acabar, m'agafo amb que aparcar sobre d'una cera es dona com molt per suposat de que hauríem d'intentar tots de no fer-ho. Llavors, si a tu, Xevi, t'han posat un avís sobre el cotxe, dona't com per avisat, però no és un comunicat oficial de l'Ajuntament, és un avís municipal. Igual quan li posen una multa, és un comunicat oficial de la Direcció General de Tràfic, és una multa. No ho arreglarem ara, això està clar. Jo només dic que hi ha un acord tàcit i que els veïns el coneixen, i jo estic d'acord que no s'ha d'aparcar sobre la cera, però és que aquell carrer no té solució. O aparques a la cera o no aparques. O sigui, no hi ha alternativa, Sergi. Per tant, no vulguem fer demagògia. I si ara... Bueno, no hi ha alternatives, perquè ara, o sigui, si tu passes per allà, tens dues solucions. Els cotxes no aparquen a la cera. Tens dues solucions. El tram fins a arribar al Puig, o t'apuges a la cera per la banda esquerra, o no passen els cotxes. I ja no et dic quan passen furgonetes o quan passen camions. I escolta'm, i no m'ho rebatis, perquè he viscut 30 anys allà. I em porto 53 allà. Per tant, llavors hi ha dues solucions: o permetem la permissivitat que hi havia hagut, o bé no deixem aparcar. O sigui, no hi ha més. I després, el tram del final del carrer, que a més dona al Puig i per tant hi ha murs, torna a passar exactament el mateix. Hi ha un tram que sí que és veritat que hi ha la possibilitat, que és des del Puig fins precisament on tu has dit, fins a la curva de Can Guixaró. Allà tu pots deixar el cotxe fora i
Però això és el carrer del Puig, també. I tu negues rotundament que el carrer del Puig es pugui aparcar d'una manera cívica i ordenada. Jo ho he fet durant 15 anys, Xavi, ho sento, hi ha trams especifiquem bé les coses, perquè vosaltres presenteu... Si ens agafem el punt i la coma, si ens agafem el punt i la coma no ens en sortirem. Però és que ja comencem amb que nosaltres hem fet un comunicat oficial. No hem fet cap comunicat oficial. Si jo rebo en el meu vehicle, en el parabrisa, té un avís d'una gent de l'Ajuntament, no és un comunicat oficial. Té l'avís d'una gent. Escolta'm, si ho volem entendre i volem arribar a un consens, podem arribar. L'alcalde ens acaba de dir que aquells comunicats que es van rebre no tenen cap vigència perquè va ser un error. Per tant, matem el tema, els veïns poden seguir com seguien fins ara, intentant amb el màxim de civisme, doncs respectant que es pugui passar i ja està, vull dir, si s'ha acabat, imagina't si tenim... Si va ser un error el comunicat, ja està, no cal que donem més voltes, seguirem com sempre. No cal allargar-ho més, en tot cas, el que sí que hem de precisar és que l'Ajuntament ha estat obert sempre a parlar i a reunir-se amb tothom que li ha demanat, almenys des que nosaltres estem a l'equip de govern. Per tant, no hi ha hagut cap petició de cap reunió de veïns, no hi ha hagut cap queixa formal i en tot cas sí que hi ha hagut aquesta felicitació en definitiva per aquest canvi. En tot cas serà l'equip de govern que decidirà de si fa algun canvi o no fa algun canvi en el que és les normes d'aparcament en el carrer del Puig en concret, no? El punt quart que ens dieu que es tingui en consideració l'opinió dels regidors socialistes, des de l'equip de govern actual volem tenir en compte l'opinió de tots els regidors i de tots els grups que conformen el consistori, com no podia ser d'altra manera. I després, en tot cas, l'últim punt que demaneu traslladar aquest acord als veïns i veïnes afectats no caldrà perquè evidentment no hi votarem a favor per tot el que hem argumentat. Vots a favor? Bueno, doncs... Sí, bueno. Vale. Tornem-hi. Vots? 5 a favor. Vots a favor? Bueno. Abstencions? Vots en contra? 7 en contra. Vinga. Continuem. Moció del grup municipal PSC, Coalició de Progrés sobre l'actuació al carrer Valla Serra Llonga. Sol·licitem al ple de l'Ajuntament que tingui en consideració i prengui els següents acords. Que deixi sense efecte el comunicat i avisos enviats als veïns i domicilis dels carrers esmentats. Segon, que es mantingui una reunió amb els veïns, que exposin els seus arguments i s'arribi a un consens perquè convisquin vianants, vehicles i sigui acceptat pels veïns. Demanem, per tant, que s'estableixi un diàleg i a la que siguin convidades les diferents forces polítiques que conformen aquest Ajuntament. Tercer, que es tingui en consideració l'opinió dels regidors del grup municipal socialista. Quart, que es modifiqui i canviï la capa d'asfalt del nou tram per una capa més sòlida de quitrà. Cinquè, que s'eliminin els focus instal·lats i se substitueixin per fanals que distribueixin millor l'enllumenat. Sisè, que es faci un projecte de qualitat d'acord a d'altres indrets del municipi. I setè, traslladar aquest acord als veïns afectats. Alguna intervenció? Sí. Bé, crec que els regidors que estaven al govern en el moment que nosaltres ostentàvem l'alcaldia i la regidoria d'urbanisme en som conscients del que va costar arribar a un acord amb la propietat per poder fer l'obertura del carrer del Vall de Serrallonga. També crec que som conscients que quan es va demanar a l'inici del mandat, també des de la regidoria d'urbanisme, la revisió del pla de mobilitat, es preveien una sèrie d'accessos que es preveien, o d'entrades al municipi, però que en cap cas estaven executades i, per tant, allà a la mateixa Diputació se'ls hi proposaven una sèrie de trajectes que era el que havia de ser la nova configuració del municipi de Sant Hipòlit. De totes aquestes configuracions n'hi ha una, que és aquesta, el Vall de Serrallonga oberta, però els plans de mobilitat no són documents
en els quals i en el seu moment ho saben perfectament que vam tenir discrepàncies perquè moltes de les coses que ens proposava la Diputació jo com a regidor d'Urbanisme no les veia en absolut clares, però és evident que es havia de tancar un document i com que només marca una sèrie de pautes i una sèrie d'estratègies, això no vol dir que aquell document s'hagi d'executar al 100%. Bé, creiem que amb aquest preàmbul el que estem dient és que hi havia unes previsions, hi havia una sèrie de conceptes que em sembla que tots teníem clars, però que l'execució del projecte ha sigut precipitada. I ha sigut precipitada perquè tot i que hi havia un projecte que es havia encarregat previ a tot això, perquè evidentment per arribar a un acord amb els veïns, per arribar amb la propietat, en aquest cas, doncs es havia de saber si tot això era viable o no era viable, es va dissenyar un miniprojecte del qual jo crec que s'ha executat des de la regidoria d'Urbanisme de forma precipitada. I per què ho diem de forma precipitada? Primer, jo he sentit abans a l'alcalde que ens deia que sempre s'escolta les aportacions dels diferents grups polítics, doncs jo li haig de dir que no, perquè en una comissió informativa nosaltres vam proposar, en aquest cas, de que els focus que es havien instal·lat no eren correctes, perquè aquells focus primer no il·luminaven bé i a més creaven distorsió i en determinats casos doncs, no permetia una visibilitat quan baixes pel carrer de Serrallonga perquè enlluernen. No s'han canviat, per tant no se'ns ha escoltat la nostra opinió i d'aquí ve la presentació de la moció. També la gestió dels aparcaments crec que ha sigut molt més que millorable, perquè si realment es volia fer una nova zona d'aparcaments, doncs probablement el primer que es havia d'haver estudiat és si convenia o no convenia treure les pilones que hi ha des de l'aparcament actualment, al fer sentit únic, perquè aquell tenia, les pilones tenien una explicació quan era doble sentit, però una vegada ja es fa de sentit únic, que entraríem a discrepar o no, perquè ja no hi entrarem, aquelles pilones no són necessàries perquè allò permetria aparcar banda i banda. Després tampoc, i aquest és un privilegi que no l'ha de tenir cap veí, i repeteixo, no l'ha de tenir cap veí que no tingui un gual no té per què tenir una ratlla pintada al davant de casa seva. Per tant, se'ls està donant un privilegi que no se'l mereixen. I si això hagués passat quan jo era regidor d'Urbanisme i alcalde, estaríem parlant aquí que hi haurien determinats elements del municipi que acusarien de corrupció, de prevaricació i moltes altres coses, com havíem fet amb la zona blava que la va dissenyar el grup de Som Voltregà i no el del PSC. Per tant, crec que hi ha hagut molts errors amb aquesta execució. Hi ha un canvi de rasant que si ens atenguéssim probablement a les normes de circulació jo crec que no és legal. La capa de rodadura que s'ha fet és del tot ineficaç i per tant jo crec que necessita una capa de rodadura molt millor de la que hi ha i probablement també hauríem de considerar a l'hora de baixar quin tipus de protecció hi posem a la banda esquerra perquè ningú se'ns en vagi avall. I ja no dic el tema de velocitat, perquè s'ha previst precisament tota aquella zona d'aparcaments amb una banda i amb una altra que al final no hi ha ningú que entengui res. Suposo que s'ha fet per realment disminuir la velocitat, però no s'ha previst absolutament res a partir d'aquella zona que realment és on hi ha autèntics problemes. Per tant, jo crec que hi ha tantes mancances, manca de llum, jo crec que s'han de posar allà dos fanals com Déu mana i no hi ha diners suficients per fer-ho i per tant l'Ajuntament ho pot fer-ho i no hi ha cap tipus de problemàtica. Jo crec que aquesta execució, i em dirigeixo al regidor d'Urbanisme perquè crec sincerament que és precipitada i mal executada i el que es tracta amb aquesta actuació, i de fet la primera setmana ja van haver d'eliminar una zona d'aparcament perquè hi havia un veí, concretament un comerciant que no podia ni sortir de casa seva amb el vehicle, doncs lògicament això demostra que no s'han fet les coses i no només s'han de seguir els criteris tècnics sinó que també han d'haver-hi uns criteris polítics. Els criteris polítics parteixen de parlar, insisteixo, i participar amb els propis veïns com s'ha fet amb totes les actuacions municipals mentre nosaltres hem estat en el govern municipal. Primer parlar amb els veïns, veure les problemàtiques, algunes es poden resoldre i altres són impossibles i llavors executar. I per això aquest és el motiu d'aquesta moció, perquè creiem que amb aquesta execució d'aquest projecte hi ha moltes coses a millorar i nosaltres hi volem portar el nostre gra de sorra que, insisteixo, ja que no se'ns ha atès quan nosaltres hem parlat dels fanals, doncs aviam si amb aquesta moció entre tots ens podem posar d'acord i arribar a un projecte que realment sí benefici de tothom, perquè després jo crec que tampoc s'ha previst tots els veïns i veïnes del Parc Mare Teresa que avui en dia tenen moltes dificultats per entrar i sortir, més restringir-los la circulació, una nació de doble circulació al tram que hi havia del Vall de Serrallonga.
Bé, abans no respongui la regidora, deixem fer un apunt de que el comentari que ens vas fer en la informativa, en la sessió informativa, evidentment es va tenir en compte. Es va tenir en compte, el que passa que no vol dir que això s'hagi d'executar tal com veu proposar. Evidentment es va tenir en compte, es va analitzar el focus de llum, es va veure que realment no enlluernaven per la baixada del carrer Vall de Serrallonga i es va retocar fins i tot una mica la inclinació. Això és el que vam encarregar el responsable de la llum. Després, el fet de les obres aquestes, evidentment tots sabem que es tracta d'unes obres provisionals, no és definitiu. A l'Ajuntament entenem que no ha de destinar diners públics a una cosa que després s'ha d'urbanitzar i va a càrrec dels que urbanitzen. Per tant, entenem que el que hem fet està ben fet. A més s'ha fet sobre un pressupost que estava validat per l'antic equip de govern i també amb acord amb els propietaris, d'acord amb els propietaris. Per tant, aquesta és la nostra posició i ara la regidora, si vol. Ratificaré bastant el que acaba de dir l'Hipòlit. La Junta de Govern Local, en la sessió del 12 de febrer d'aquest any 2018, va aprovar l'execució de les obres necessàries per l'obertura provisional del carrer Vall de Serrallonga, tinguem-ho en compte que és provisional, que suposa una gran millora per la mobilitat del poble de Sant Hipòlit. La vam aprovar d'acord amb el conveni del 31 d'agost del 2017, aquest conveni del qual parlaves que va ser difícil d'arribar a un acord, que el vau estar treballant, si no recordo malament, més d'un any, no, quasi bé dos. Aquesta negociació amb els propietaris d'aquests terrenys que no estan urbanitzats, la qual té propietaris, no és de l'Ajuntament encara. Aquest conveni deixava molt clar que les actuacions tenen un caràcter provisional i transitori, mentre que no es cedeixi la propietat i s'urbanitzi com a carrer urbà que discorre per dintre de l'àmbit del subsector pendent de desenvolupament. I el seu ús públic és exclusivament per a pas de vehicles i vianants. Aquestes obres, com deia bé l'Hipòlit, ja formaven part del pressupost d'aquest 2018 i en el seu dia, quan es va preparar aquest, conjuntament amb el suport dels tècnics de l'Ajuntament, es van decidir les actuacions a dur a terme i els materials a utilitzar i necessaris i, evidentment, l'import de l'obra. Sempre totes aquestes decisions les hem preses tenint en compte el conveni amb els propietaris de l'àmbit del pla parcial i el seu caràcter provisional i transitori. Repetim, és un conveni amb els propietaris, els terrenys són dels propietaris. El ferm de grava ciment, del qual et queixaves, per al pas de vehicles també s'ha incorporat a l'itinerari de vianants i evitar així la barrera arquitectònica resultant entre la grava ciment i la terra, quan en el conveni amb els propietaris aquesta grava ciment ja estava establerta i a més només es deia pel tros dels vehicles. Per tant, hem fet aquesta millora. A part que al fer-ho tot amb grava ciment s'ha col·locat una tanca separadora entre l'itinerari rodat i el del vianants per seguretat evidentment i per evitar riscos, mantenint també el pas utilitzat fins ara pels vianants. Pel que fa a l'enllumenat, s'han col·locat 2 punts addicionals i puntuals de llum, aprofitant els fanals ja existents i, evidentment, com deia també l'Hipòlit, es va retocar quan tu vas comentar que enlluernaven, que nosaltres ho vam estar mirant i no vam veure aquests enlluernaments. També en el conveni també es parla que l'enllumenat també és provisional, evidentment. Per tant, no és qüestió de diners, com apuntaves. Els canvis amb la circulació dels vehicles, tant en el carrer Vall de Serrallonga com al carrer Bisbe Morgades, afecten a un sol tram, tant d'un carrer com de l'altre, i donen continuïtat als trams d'un únic sentit que ja tenien aquests 2 carrers. El carrer Vall de Serrallonga, de sentit de baixada, de sortida del poble, des del centre, des del casc antic cap a la sortida. I el carrer Bisbe Morgades, de pujada, d'entrada cap al centre del poble.
L'Ajuntament a dia d'avui, com també recordava l'Hipòlit, no ha rebut queixes per part d'aquests canvis ni dels veïns d'aquests carrers ni de la resta del poble. Els veïns que ja van ser informats i per carta, i tots els canvis van ser degudament senyalitzats. Per tant, i com apuntaves també, el de les pilones i els aparcaments, evidentment s'ha deixat així per el que comentaves, perquè el carrer de baixada no fos un accelerador de velocitat i així d'aquesta manera anar frenant la velocitat important en el centre del poble. Per tant, amb tot això exposat, votarem en contra. Respecto a les opinions, no, evidentment no les compartim, però les respectem. Ser provisional no vol dir executar malament. Jo us he parlat de 3 coses, de dir veïns que ara tenen una ratlla pintada groga i tenen un privilegi que no l'han de tenir, ho dic així de clar, i jo en sóc un afectat perquè no pago igual, per tant si m'aparquen al davant no tindré més remei que aguantar-me, ho dic així de clar, si és que és així. 1. 2, i us he tornat a explicar, hi ha un canvi de rasant que crec que no sé si compleix les normes de circulació, ho desconec. I 3, jo he proposat la instal·lació de fanals, perquè crec que no està ben executat amb aquells focus que hi ha. Es pot acceptar o no es pot acceptar? I després, el fet de posar aparcaments a banda i banda no ho entén ningú. No sé amb qui parleu, però no ho entén ni els veïns ni la gent que ve allà. Són millores, vull dir, si es volen acceptar les podem acceptar, ja està, vull dir, són diferents punts de vista. Simplement el fet de que sigui provisional, també us dic que el carrer de la Vinya és provisional, hi ha fanals i està enquitrenat, i fixeu-vos la diferència, vull dir, també és provisional. També deu dependre de veure, no sé, el conveni que veu fer amb els de la Vinya, si és provisional. Vull dir, clar, evidentment, si hi havia un conveni amb els propietaris, bé s'havia de respectar. Perquè, no sé, si no, no tenia sentit que ho haguéssiu treballat durant tant de temps. Només vull fer un parell d'aportacions. Per començar, l'opinió de la regidora d'Urbanisme no és només una opinió, són uns fets contrastats. Després, respecte al GAL, si és el que més o menys estem intuint nosaltres, i evidentment no direm noms i cognoms, però segurament estem parlant d'una empresa, d'un autònom del poble, i em sembla que doncs llavors segurament hi haurà el moment per aclarir-ho, però si en cas que fos aquest cas que nosaltres ens vam trobar doncs que feien una petició formal respecte a les dificultats que ell tenia per càrrega i descàrrega, evidentment, com entendreu, doncs hem de donar també facilitats als comerciants del municipi. I respecte que repeteixes diverses vegades doncs que no entens massa perquè com estan repartits els aparcaments, doncs llavors no ho diguis, perquè això és un pla municipal i és una cosa una mica sèria. Si ho entens, ho entens. Si no ho entens, jo tinc la meva obligació de dir-te que això ve d'uns tècnics de mobilitat urbanística, tu saps perfectament com funciona, venen aquí, fan un plantejament, si l'equip de govern hi està d'acord, es tira endavant. Llavors està fomentat amb gent especialista i professionals del sector. Nosaltres no hi entenem de canvis de rasant, com tu bé si sembla que hi entens molt, però es contrasta amb professionals que per això es dediquen a això. Res més. Ho entens o no ho entens? Sergi, no vull entrar en una discussió i t'ho dic així de clar. Simplement és un debat. Simplement crec que hi ha millores a realitzar i això era una miqueta l'objectiu de la moció. No facis com sols fer habitualment, voler tergiversar les paraules. Jo simplement he dit que els tècnics donen unes pautes i entenc perfectament el per què fan aparcament amb una banda i una altra, i he sigut jo el que ho he dit, però si he sigut jo el que ho he dit, no tergiversis les meves paraules. El que no estic d'acord és amb l'execució, perquè al final acaba complicant i la gent no ho entén, i jo ho he exposat. Es vol entendre? Bé. No es vol entendre? No es vol canviar? No passa res, però simplement és una opinió, i com a opinió
no és pròpia. A partir d'aquí, insisteixo, no vulguis donar-li la volta a les paraules, perquè he sigut jo el que he insistit en que a l'haver-hi aparcaments en una banda i una altra és per intentar reduir la velocitat. Molt bé, ha acabat tot el debat, procedim a la votació. Vots a favor? Vots en contra? 4 vots a favor i 7 en contra. Moció del grup municipal Sant Voltregà AM sobre la col·locació i retirada de propaganda electoral. Des del grup municipal Sant Voltregà Acord Municipal proposem l'adopció dels següents acords. Primer, la col·locació i retirada de pancartes, cartells i qualsevol altre tipus de material electoral de la via pública durant les respectives campanyes electorals i els dies posteriors a la celebració dels comicis es realitzarà única i exclusivament a càrrec dels recursos de cada grup polític. Segon, el material de propaganda electoral no serà col·locat o retirat a càrrec del personal municipal i en cap cas mitjançant la contractació de serveis privats per part de l'Ajuntament. Tercer, el material electoral que s'hagi col·locat durant la campanya electoral en un termini raonable i com a màxim 15 dies després de la celebració dels comicis serà retirat a càrrec única i exclusivament dels propis recursos de qui l'hagi col·locat. I quart, els grups municipals aquí presents ens emplacem a mantenir aquests compromisos de manera permanent tant en aquest mandat municipal com en els propers. Pel que fa a aquesta moció, aclarir que aquí ens referim única i exclusivament a pancartes i propaganda que vagi penjada a fora dels panells que posa l'Ajuntament cada vegada que hi ha eleccions. O sigui, els panells per plantar programes i per plantar propaganda electoral es continuaran posant, evidentment, per la brigada i es retiraran un cop hagi passat el temps de la campanya. Aquí ens referim a temes que en algun moment s'han fet des de l'Ajuntament o bé posar o retirar i pensem que els recursos públics s'han de destinar a altres coses i cada grup, cada partit polític s'ha d'autofinançar aquestes feines. Bé, jo crec que és una moció demagògica, fora de lloc, i la pregunta és, què passarà quan vingui un grup polític que no té representació municipal i pengi pancartes? Què ha passat? Això no està previst. Què passarà quan els grups municipals, i en aquest cas em dirigeixo als dos, incompleixin la posada de cartells i els pengen sense cap tipus de permís allà on volen i sense cap tipus de permissivitat per part de la Junta Electoral? Els haurem de treure a la resta de grups polítics. Jo crec que amb aquest tipus d'actuacions un primer s'ha d'analitzar amb si mateix, i cap dels dos grups municipals aquí presents a les anteriors eleccions municipals i sense permisos penjaven les pancartes i penjaven els cartells allà on els hi semblava, ocupant espai que ens corresponia a nosaltres, que sí que havíem fet prèviament aquesta petició. Per tant, és una moció tan demagoga, però tant, que a més no pot ser-ho. I a més, perquè diu destinar diners públics, home, doncs aquí destinem molts diners públics a penjar pancartes, despenjar pancartes, posar-les en altres indrets del municipi, que són diners públics i que els paguem tots quan no tots hi estarem d'acord. Per tant, siguem una miqueta seriosos, sincerament. I jo espero que el grup del PDeCAT faci el mateix que va fer l'Ajuntament de les Masies i no votar-la a favor, perquè almenys allà van ser coherents. Espero, perquè al final, quan s'han tret a les campanyes electorals els cartells, es fa únic i exclusivament perquè els carrers i el nostre poble estiguin el màxim de nets possibles, el màxim de ràpidament possible. I aquest és l'objectiu de retirar les pancartes i de retirar els cartells de propaganda electoral. I sempre s'ha fet, almenys mentre nosaltres hem estat a l'Ajuntament, però també em consta que en anteriors consistoris passava, amb el consentiment dels diferents grups polítics. I crec que quan s'han retirat les pancartes i els cartells en aquest Ajuntament ha sigut perquè tots els grups polítics hi hem estat d'acord. I el cost és ínfimament mínim per la brutícia o els cartells que poden quedar durant dies i dies fins que algú tingui ganes o li vingui bé de fer-ho per les seves ocupacions i feines. Per tant, nosaltres hi votarem en contra.
per al·lusions al nostre grup municipal. Si vostè es refereix a les pancartes de llibertat als presos polítics, hauria d'entendre i hauria de veure la diferència que hi ha entre destinar diners públics per uns beneficis, uns rèdits polítics de partits concrets, partits polítics, per tant entitats privades, o defensar la llibertat de tot el poble, defensar la llibertat de tots els polítics i de tots els ciutadans, que això és el que defensen aquestes pancartes. Entenc que a vostè li molesten, però no compari això amb una campanya electoral. I vostè una vegada i una altra va dient que això és demagògia, però a mi, no sé, nosaltres a la darrera campanya electoral, per exemple, teníem 5 cartells plantats i ens era molt fàcil retirar 5 cartells plantats. El que hagués estat molt difícil, i entenc que potser això el que li molesta, era retirar-ne 200 de Miquel Iceta, que hagués portat molta feina. Doncs aclarint una mica les coses. Aclarint les coses, ja que ets un demagog absolut. Sí. Cartells amb Miquel Iceta van durar 24 hores, o sigui que... Sí, però... Perquè alguns se'n van cuidar de penjar-lo. No tots. Això sí que és demagògia. Bé, un cop acabat el debat, anem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? 7 vots a favor i 4 en contra. Moció dels grups municipals Sant Voltregà, Cor Municipal i PDeCAT per a la defensa dels drets de les dones víctimes d'agressions sexuals. L'equip de govern de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà proposa l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el suport d'aquest Ajuntament a les dones que són víctimes d'agressions sexuals. Segon, animar totes les persones compromeses amb la causa feminista a seguir mostrant el seu rebuig a la sentència i el seu suport a les dones supervivents de les violències masclistes perquè volem ser lliures, no valentes. Tercer, exigir la revisió del Codi Penal perquè s'hi incorpori la perspectiva de gènere per tal que s'eviti l'existència d'interpretacions arbitràries i que es basen en estereotips de gènere que acaben portant a sentències amb un clar biaix masclista. Quart, garantir la formació obligatòria i continuada de la judicatura per a la garantia dels drets de les dones. Cinquè, treballar per tal de prevenir i tractar de forma adequada des de l'Ajuntament les situacions d'assetjament sexual en els espais d'oci i de lleure. I sisè, comunicar aquests acords a les entitats de dones del municipi, al personal municipal a què pugui afectar, al Parlament de Catalunya, a l'AMI i a l'ACM. Alguna intervenció? No. Fa uns dies es va conèixer... Fa uns dies es va conèixer la sentència dictada per l'Audiència Provincial de Navarra sobre el cas de la Manada, condemnant els 5 membres responsables de la violació d'una dona a només un delicte d'abús sexual, sense tenir en compte ni el delicte d'agressió sexual, obviant que es produís intimidació, violència, vulneració de la intimitat i a més amb l'agreujant de ser una actuació grupal. El centre de debat va ser la forma d'actuació de la dona que pateix la violència, afavorint la impunitat de les agressions masclistes i posant de manifest com els estereotips de gènere influeixen en els anàlisis dels fets. Es fa ben evident que la justícia espanyola no empara el dret de la ciutadania per igual i amb el seu patriarcat fa encara més injusta la situació de la dona. Rebutgem, doncs, radicalment la sentència d'aquest tribunal i des de totes les administracions públiques hem de continuar portant a terme mesures de prevenció de violència masclista i de sensibilització en la igualtat de gènere. Cap violació és justificable. Les dones volem ser lliures. Alguna altra aportació? Estem a favor que aquest tipus d'actuacions no són permissibles i no les hauríem de tolerar i menys permetre a través de la justícia. Crec que ha sigut un error que s'ha demostrat i que per tant no comparteixo els arguments que s'han donat de patriarcats i tota aquesta sèrie de coses, però evidentment l'objectiu que crec que és el de visualitzar que no hem de permetre cap tipus de violència, doncs hi estem totalment a favor. Bé, un cop fet el debat, procedim a la votació. Vots a favor? Per unanimitat. Moció dels grups municipals Sant Voltregà, Cor Municipal i PDeCAT en defensa dels drets polítics i per la llibertat dels presos polítics.
L'equip de govern de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà proposa l'adopció dels següents acords. Primer, exigim la posada en llibertat immediata de les preses i presos polítics. Segon, defensem la dignitat i la sobirania de les institucions catalanes i denunciem la intolerable situació de judicialització de la política que afecta tota la societat civil, les institucions i els debats parlamentaris. Tercer, insistim en la defensa dels drets polítics de tots els diputats i diputades escollits democràticament, així com dels representants de la societat civil i els membres del govern, i denunciem altre cop la vulneració de drets civils, fonamentals i polítics que afecta tota la ciutadania de Catalunya. Quart, fem una crida als demòcrates a Catalunya, als demòcrates dels països catalans i de la resta de nacions de l'estat espanyol i també d'Europa, a mobilitzar-nos de forma pacífica, democràtica, massiva i transversal en defensa dels drets civils i polítics. I cinquè, comunicar aquests acords al Parlament de Catalunya, a l'ACM. Alguna intervenció? Sí. Bé, aquesta és una moció més de les que com ja hem presentat altres vegades i malauradament doncs, ens veiem obligats a tornar-ho a fer degut a la situació doncs, que pateixen els nostres companys i companyes polítiques per defensar uns ideals i per fer-ho a més de la manera més democràtica i exemplar possible. És una moció que ens fa denunciar una vegada més aquesta persecució política i judicial que estan patint els nostres companys i que de fet patim nosaltres, els 11 regidors que estan aquí, perquè això vol dir que en democràcia doncs, tenim un ull a sobre que ens està vigilant molt de prop i no creiem tampoc que sigui d'una manera massa parcial. És la demostració i posada, manifestada aquí en el ple una vegada més doncs, que aquesta democràcia pateix una involució mai vista i sobretot mai vista doncs, en països potents i països exemplars com molts hi ha a Europa. És una oportunitat també pel grup del Partit Socialista, encara que només siguin un grup municipal, doncs per votar-hi a favor i per donar suport al que al final poden ser companys seus de Parlament, inclús amics i amigues que estan tancats de manera molt injusta, i ja no parlem de les causes i conseqüències que això comporta, perquè anul·lar la llibertat d'una persona és una cosa molt sèria i que només es pot fer si està basada doncs, en actuacions doncs, que comportin la presó i que comporti, per exemple, doncs, haver-se d'exiliar. Llavors estem en una situació doncs, que és molt difícil de justificar per l'estat espanyol, és molt difícil de justificar per la justícia, i encara que només sigui un ajuntament de 3.500 habitants, és el que ens toca fer, és el que fem amb molt d'orgull i molta dignitat, i per això presentem aquesta moció conjuntament, evidentment, amb el grup de Sant Voltregà. Alguna intervenció més? Sí. Bé, al tractar-se d'una moció que no és de competència municipal, els regidors, i ho saben ells perfectament, tenen llibertat de vot absoluta. Sí que és veritat que nosaltres vam presentar una moció que anava amb aquests mateixos termes, evidentment no els mateixos que aquí s'especifica, no la vam poder presentar per raons òbvies i a més correctes, perquè el reglament orgànic municipal només permet tres mocions. Nosaltres vam presentar 4, en vam haver de retirar una d'aquest ple municipal, que en aquest cas va ser aquesta, perquè les altres doncs, sí que eren estrictament municipals, les altres 3, i per tant doncs, vam considerar doncs, que aquesta en podíem prescindir. Però sí que entenem, i això coincidim amb els 4 regidors, que només a través de la diàleg, la negociació i el pacte es poden arribar a pactes polítics, i cadascú obrarà en conseqüència, sincerament, i ho dic obertament, ni n'hem parlat, vull dir, cadascú obrarà amb la seva mesura, però sí que aquí hi ha, en el meu entendre, paraules doncs, que xirrien amb diferents argots, no? I és la de presos polítics. Jo sempre dic que cap dels actuals persones, perquè no tots són polítics, cap dels que estan actualment a la presó hi haurien d'estar, i ho dic així obertament. Per tant, això que quedi clar, ho he dit ara, ho he dit abans, aquí se'ns ha acusat de l'aplicació del 155, no m'hi sento absolutament identificat, us ho he dit, us ho he repetit, però encara avui ho he tornat a sentir. Jo tinc les meves conviccions personals, per molt que pugui pertany a una agrupació, i no, per tant, les comparteixo totes, però
però tampoc comparteixo aquesta, la mateixa no comparteixo amb els meus companys i companyes i membres del partit, tampoc comparteixo aquesta, no són presos polítics, perquè crec que els estem fent un flac favor a realment els presos polítics que no es puguin expressar. En aquest país es pot expressar. Altra cosa és que aquestes expressions algú les pugui malinterpretar, com és el que s'està fent ara, i crec que no haurien d'estar a la presó i en tot cas seguir el procediment judicial i ja veuríem. Per tant, que ningú tergiversi els arguments. Nosaltres, o jo personalment, no hi votaré a favor perquè entenc que hi ha el titular llibertat dels presos polítics. Jo crec que no són presos polítics, són persones que en funció de les actituds que han fet algú ha determinat que estiguin a la presó, però en tot cas això és un tema que jo tampoc aquí no vull entrar. I després perquè en el segon punt es diu defensem la dignitat i la sobirania de les institucions catalanes, evidentment, sempre i quan no se saltin el propi reglament del Parlament de Catalunya, i el 6 i 7 de setembre, no dit per cap grup polític sinó pels propis lletrats del Parlament, es van saltar totes les lleis del Parlament de Catalunya, i no només es van saltar les lleis del Parlament de Catalunya, sinó que a més van vulnerar el propi Estatut de Catalunya, i no hi estic gens d'acord. La desobediència s'ha de fer, però no la pot fer mai un polític, i per tant no hi estic absolutament d'acord amb aquest pronunciament. Però sí que, i nosaltres que presentàvem una moció a favor del diàleg i la reconciliació, doncs aquí parlàvem precisament de la defensa del compliment de la llei, el respectar les decisions judicials, tot i que es puguin ser desproporcionades, però que evidentment s'han de criticar, perquè per això podem criticar-les, resoldre els actuals conflictes polítics en el marc de la política. Mai es trobarà una solució amb la justícia, això està clar, però tampoc la trobarem al carrer, ni uns ni els altres. I després el que us deia, que s'ha d'establir un marc de diàleg i negociació i de pacte, i no hi ha cap més solució en aquest país. Per tant, si algú dels meus companys té alguna cosa més a afegir, jo per la meva part em defenso. Insisteixo plenament, els quatre coincidim que cap de les persones que avui en dia estan a la presó hi haurien de ser-hi. Bé, és evident que el concepte de presos polítics és molt diferent del que tenim nosaltres, del que podeu tenir vosaltres, però està clar que les persones que estan a la presó són per les seves, i estan per les seves conviccions, i per tant per nosaltres són presos polítics totes. Hi ha alguna intervenció més? No? Procedim a la votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? 7 vots a favor, 2 abstencions, 2 vots en contra. Es dona compte dels decrets d'alcaldia des de la celebració de l'última sessió plenària ordinària. Es dona compte dels acords de la Junta de Govern local des de la celebració de l'última sessió plenària ordinària. Es dona compte dels decrets de contractació de personal des de la celebració de l'última sessió plenària ordinària i es dona compte de l'estat d'execució del pressupost municipal. Propostes i mocions d'urgència i pregs i preguntes. Bé, hi ha un prec, pregunta? Bien, jo tenia 3 preguntes, però abans no he pogut entrar en un tema i sí que m'agradaria expressar la meva opinió, que és el tema del Vall de Serrallonga. El Vall de Serrallonga, amb una comissió informativa, ho dic perquè així ja s'engem el tema i s'ha acabat. Sí que vàrem parlar-ne i textualment vàrem quedar, els que hi són, els que hi ero ja ho sabeu, que era un tema millorable i que veuríem com aniria i en funció de com anés més endavant miraríem de resoldre-ho. Si no m'equivoco malament, això va ser el que es va quedar. Que és veritat? Vale, preguntes. Era 3 coses per saber com estan a 3 regidories diferents. Una era serveis socials, perquè aquest dia anant a un camp de futbol em van explicar que hi hauria una reunió de la unitat bàsica de serveis socials pel tema del conveni que hi havia amb el Consell Comarcal. És per saber aviam al final com s'ha quedat, si s'ha trencat el conveni, no hem trencat el conveni, on estem. Bé, responc jo perquè aquesta setmana s'ha fet una reunió a l'Ajuntament de Masies amb els 4 ajuntaments
que conformen aquesta unitat bàsica i estem encara en negociació, estem encara valorant la possibilitat de fer la subrogació del personal de serveis socials al Consorci de Serveis Socials d'Osona. Per tant, la voluntat en principi de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà és de subrogar el personal de serveis socials al Consorci de Serveis Socials d'Osona. Aquesta és la voluntat. Aquesta voluntat doncs, es va expressar en aquesta reunió i ens vam emplaçar en una nova reunió per acabar de determinar si es fa o no es fa. Sí, això de subrogar voldria dir que el personal que tenim ara, les dues persones, l'assistenta social, passarien a pertànyer al Consell Comarcal. Exacte. O sigui que perdríem poder el feedback de saber quina és la situació que tenim nosaltres. Perquè si els manen ells... No. Evidentment, els criteris que es fan servir per fer aquesta subrogació, en definitiva, és per aplicar una sèrie de criteris tècnics uniformes a tota la comarca, a tots els pobles de la comarca, i després una mica garantir el que és l'especialització professional d'aquestes persones. D'alguna manera, els serveis socials cada vegada requeriran més d'especialització en temes molt concrets. Una cosa és la pobresa, l'altra cosa doncs, pot ser l'atenció a la infància, l'altra cosa pot ser doncs, el tema de l'atenció a la bellesa, en fi, hi poden haver diverses actuacions i si estem en una organització més gran segur que els podem atendre molt millor que no pas amb la bona voluntat que evidentment que hi és i amb els excel·lents professionals que tenim. Això que quedi per davant. Tenim 3 persones en els serveis socials que són excel·lents professionals, totes tres. Però en definitiva el que es persegueix amb aquest traspàs de funció tècnica i de funció també de gestió dels recursos humans dels serveis socials és optimitzar la labor d'aquestes persones i el servei a la ciutadania. També garantir la uniformitat de criteris en l'aplicació d'aquests serveis socials. En definitiva, el que no pot ser és que es tracti diferent un cas igual, idèntic, en 2 pobles que es tracti de forma diferent. Que un poble doncs, tracti millor o pitjor una família amb la mateixa problemàtica que pot tenir el poble del costat. El fet de centralitzar-ho doncs, tot amb el Consell Comarcal es garanteix que hi hagi aquesta uniformitat de criteris. Una altra qüestió és el fet també de tot el que són les substitucions, les suplències. En definitiva, quan nosaltres tenim 3 treballadors, quan estan de baixa, quan estan malalts, quan fan vacances, un ha de cobrir l'altre, no? Si estem en aquesta organització més gran, això d'alguna manera queda garantit per una estructura ja que el que fa és suplir cada baixa, cada vacances i tot el que hi hagi, totes les incidències que pugui haver quant al personal. Per tant, entenem que el canvi és beneficiós, és avantatjós pel que implica el servei a la comunitat, el servei doncs, a la població. Així es vol dir que tot el canvi que es faci representa que hem fet una mica un canvi de criteri, anar al cantó més professional que no pas al cantó més personal, més o menys. El criteri és sempre donar una millor atenció a tots els usuaris. No, quan refereixo que els tinguin ells, els tinguem nosaltres, continuo dient, jo veig que pot ser, ens podem trobar que hi hagi un problema que no ens n'enterem. No. I ells, el Consell Comarcal, se n'enterin? Però és clar, aquestes coses, quan les fan los de fora... Nosaltres pensem que no. Els treballadors estaran aquí. Tant. El que ha explicat l'alcalde era l'acord que havíem arribat precisament, que era, entenem que les coses s'han anat complicant i per tant és veritat que has d'entrar en una xarxa, però això no volia dir subrogar el personal. El personal podia seguir seguint escrit. No entenem el fet d'aquesta voluntat de voler subrogar el personal quan l'acord ja estava fet, estava tancat, i a més pels 4 municipis. I el trencament el provoca Sant Hipòlit de forma unilateral sense consens amb els altres 4 municipis, amb els altres 3 municipis, perquè ni Orís ni Santa Cecília ens consta que estaven assabentats. Per tant, quan s'envia una carta i es demana deixar sense efectes el conveni de col·laboració, l'envia a l'Ajuntament de Sant Hipòlit, i a l'acord que hi havia amb el Consell Comarcal
l'acord que hi havia amb el Consell Comarcal era d'entrar dintre del consorci, efectivament, i era un consens perquè era una reunió que havíem convocat des de l'Ajuntament de Sant Hipòlit, la regidora i jo mateix, amb consens dels 4 ajuntaments. Quina casualitat ara, unilateralment el trenca Sant Hipòlit. No ho entenem, perquè si la unitat bàsica ha funcionat des de l'any 99 amb diferents governs municipals i amb diferents grups polítics i colors i de tot, a on està la voluntat de subrogar aquest personal quan a l'acord ja estava amb el Consell Comarcal, canvia l'alcaldia i això canvia radicalment. Per tant, no sé, és algo que, com deia en Jaume Codina, precisament una de les coses que volíem preservar és que el propi Ajuntament pogués tenir opinió pròpia i no només depengués d'un consorci com és el Consorci de Serveis Socials. Bé, entenem que aquesta opció garanteix que l'Ajuntament podrà incidir, podrà participar, podrà decidir i el personal està aquí, està ubicat aquí, no hi ha cap canvi previst en quant al personal. Dependrà jeràrquicament i funcionalment del Consell Comarcal, però estaran ubicats aquí i continuaran estant trepitjant el terreny de Sant Hipòlit i Masies, i Orís i Santa Cecília. I a més amb els avantatges que he dit abans de la cobertura de totes les baixes, maternitats, que puguin haver, vacances, tot això. Alguna cosa més? Els passos que es facin els anireu explicant. Sí, tant. Llavors, 2 preguntes més. Una, que és el tema que sembla la màquina de repetir, però com que ja tots ho veiem, hem fet una derrama, digue-li com vulguis, el Club Patí Voltregà. En aquest moment tots sabem quina és la situació que passa al club. Tenim previst algun pla de xoc, d'actuació, de poder fer alguna més per col·laborar amb ells o estem esperant aviam què passa? Bueno, ara amb el club, almenys a l'última reunió que vaig tenir amb en Xevi, ara dijous hi ha assemblea i tenen previst fer el que fan aquell sorteig i tenen previst amb el sorteig i amb les colònies cobrir tot el gasto. Llavors nosaltres des d'aquí els hem anticipat aquesta subvenció, estem treballant amb el Consell Català de l'Esport amb altres temes i a partir d'aquí. I un tercer punt que ha sortit aquest és per la regidoria de Mig Ambient, perquè per qüestions personals he tingut que pujar 2 o 3 vegades avui i ahir. El tema coloms, com ho tenim? Perquè és una infectada, torna a haver-hi una infectada brutal. Entre casa meu i amunt és una bèstia. Bé, jo que sàpiga s'estan fent les actuacions pertinents, perquè a mi cada dia m'estan enviant mails, m'estan dient les fotos amb els coloms, vull dir que s'està seguint el procediment. Però n'estem agafant més que abans o és una punta? Sí, és un apunt, estem agafant molts més que abans. Bé, ho hem comunicat amb juntes informatives, però sí que volem seguir queixant-nos per el retard de les obres de la plaça dels Sants Màrtirs. Havien d'acabar el mes de novembre, estem al mes de maig i no tenim data d'acabament. I crec que això no hauria de ser ni permissible ni tolerable i a l'empresa corresponent doncs, se li haurien d'aplicar les sancions corresponents o ja se li haurien d'haver aplicat, de fet. Sí, com tu bé dius, doncs havíem arribat a un acord que era a finals de gener que estaria, es va passar aquest plaç, davant de que l'escanyem o fa l'obra i que la faci bé, doncs vam concedir-li un parell més de 2 mesos més de termini i no hi ha manera. I ara sí que ja estem en procés de sanció, tot i que està a la recta final. Avui mateix hi he passat, ja tenen els fanals posats, però bueno, no està acabada. Les paraules se les endú el vent. Hi havia només una pròrroga fins al 22 de gener. Estem a mes de maig. Des del 22 de gener fins al mes de maig no hem vist cap pròrroga més. No en vam fer, no. Escrita no es va fer. Doncs crec que hi ha d'haver-hi per part de la regidoria de l'alcaldia molta més cura amb les obres municipals.
Ja t'ho he comentat, les canyes o acaba bé. L'obra està bé, la porta, vull dir que els materials fins i tot els ha millorat, l'execució de l'obra la fa bé, el que passa que ara també aquests últims dies ell argumenta per les pluges, perquè està amb els paviments, però la veritat és que sí que ara sí que els sancionarem. Estem en procés. Molt bé. Hi ha alguna cosa més? No. Doncs s'aixeca la sessió.